En Joan és una de les dues persones que encara es beneficien del programa d'acolliment de persones majors del govern. Viu a Sa Pobla, a Cana Maria, que rep una petita compensació econòmica d'un màxim de 510 euros per tenir cura d'en Joan, que porta part de la seva pensió a les despeses comunes. Tots dos destaquen els beneficis que els suposa viure acompanyats. Quan tot se clau ja me sent que no estic sola. I ell, quan jo també vol que frissi de venir, perquè també se sent sol, i no és una companyia. Si ella ara se'n va i jo estic aquí, pues, troba llum en ser, i això, no, ell també no se troba sol tota sola, i mos servim tots dos, ser companyia. El programa va néixer el 2002 i fins avui se n'han beneficiat 20 persones repartides per totes les illes. L'executiu, però, ha constatat que les peticions han anat baixant arran de l'aplicació de la llei de dependència. Ara hi ha altres fórmules per pal·liar la solitud dels majors, com l'ajuda a domicili o la teleassistència. Si li passa una urgència, per tas botó i sap que tot d'una atractivament, tota aquesta xarxa comunitària que fas consells insulars i els municipis de tallers, d'autoajuda, de recuperació de memòria, això fa que aquestes persones durant molt de temps estiguin acompanyades, hi ha una relació, si hi ha una persona que falta dos dies, doncs, bueno, s'actua menys que passa. Santiago explica que els dos beneficiaris actuals del programa podran beneficiar-se de l'ajuda de l'executiu fins que decideixin optar per altres fórmules, com ara anar a una residència de gent gran.